Per la UGT, la derogació de la forma laboral, vingui d'on vingui, és benvinguda. Vingui d'un acord de l'estat d'alarma o vingui d'altres acords polítics. No podem gestionar aquesta crisi econòmica ni la sortida sota les bases de les reformes laborals que es van fer a l'anterior crisi econòmica. Per tant, si podem derogar una de les reformes laborals, doncs millors bases tindrem perquè la sortida de la crisi no sigui com l'anterior crisi amb precarietat laboral, amb acomiadaments i amb explotació laboral. Però també al mateix temps que s'ha de generar la majoria política per derogar les reformes laborals, també es fa imprescindible que es pugui gestionar un acord del diàleg social en el mateix sentit. Per tant, per nosaltres, des de la UGT de Catalunya, vingui d'on vingui la derogació d'una de les reformes laborals o de totes, sempre serà benvinguda.